Vaig tenir un somni, no del tot un somni. El sol brillant s'extingí i les estrelles, enfosquint, s'avagaven en l'espai etern, sense llum, sense rumb, i la terra gelada s'ennegria gronxant-se en l'aire sense lluna. Vingué el matí, marxar i tornar sense portar el dia, i els homes oblidaren llurs passions pel terror de la desolació, i tots els cors, glaçats, amb egoisme pregaren per la llum. Prop de fogueres vivien, i trons, i palaus de reis coronats, barraques, llars de totes les coses que en tenien, cremaven per fer torxes. Les ciutats, consumides, i els homes aplegats prop les cases en flames, per veure's un cop més a la cara dels altres. Feliç era qui vivia dins l'ull dels volcans i llur torxa muntanyosa. Esperança poruga, el que el món contenia. Incendiaven els boscos, però hora a hora anaven caient apagats i els troncs espategant s'extingien en fressa, i tot era foscor. Sota la llum desesperada els fronts dels homes tenien un aspecte ultramundà quan tot de cop els queien al damunt els raigs. Uns geien i amagaven els ulls i ploraven, i uns altres, encreuant les mans sota la barba, somreien. D'altres corrien d'aquí cap allà i alimentaven el foc de llurs pires, i amb boig desassossec miraven cap al cel, que apagat era el sudari d'un món passat. I un cop més renegant es tiraven a terra, els cruixien les dents, udolaven, les aus silvestres xisclaven i a terra atemorides voletejaven i batien les ales inútils. Les bèsties més salvatges, tremolant, s'amancien, i els escurçons raptaven i escargolaven entre la multitud, xiulant, sense picar, però, fins que els mataven per menjar-se'ls. I la guerra, que de moment no hi era, es va afartar altre cop. Un àpat es comprava amb sang i cadascú seia sol, ressentit, atipant-se en penombra. Ja no quedava amor. Tota la terra era un sol pensament, que era la mort, immediata i sens glòria, i el fibló de la fam feria les entranyes. Dels homes que morien restaven sense tomba carn i ossos. El magre devorava el magre. També els gossos atacaven els amos. Tret d'un de sol, que fidel a un cadàver, tenia a ratlla ocells, bèsties i homes afamats, fins que la fam no els hagués abatut o els que queien morts no els temptessin les barres eixutes. Aquell no buscava menjar, ans amb un gemec perpetu i planyívol i un curt crit desolat, llepant la mà que amb cap carícia responia, va morir. A poc moria la multitud, però dos d'una ciutat enorme van sobreviure, i eren enemics. Van trobar-se al costat de les brases moribundes d'un altar, on hi havia amuntegades coses santes per fins a trossos. Van furgar, tremolant amb mans fredes d'esquelet, les cendres tèbies, i amb un alè molt feble per un poquet de vida van bufar. I van fer una flama que era una burla. Llavors van alçar els ulls en veure-la oscil·lar i es van mirar l'aspecte, l'un a l'altre. Es van veure, i van cridar, i van morir. De la mútua lletjor van morir, sense saber a qui de tots dos la fam havia escrit al front, diable. El món era buit, i el que havia estat poblat i poderós era una massa, sense estacions, sense herbes, sense arbres,
sense homes, sens vida, una massa de mort, un caos de dura argila. Els rius, els llacs i l'oceà, aturats. Res no es movia als fons silents. Els vaixells sense tripulants geien podrint-se sobre el mar i els pals de mica en mica es desplomaven. Caiguts dormien a l'abisme sense un sol balanceig. Van morir les onades, les marees sepultades. La lluna, que n'era mestressa, havia expirat abans. Els vents es pansien en l'aire estancat i van morir els núvols. No li calia la foscor que l'ajudessin. Ella era l'univers.